Madame, s'il vous plaît, ¿voulez-vous coucher avec moi ce soir? Oye, Keite. Oui. ¿Cómo me has dicho que se pide en francés más zumo de naranja, por favor? André, és una pequeña broma! Hosti, Keita, que ets malparit, eh? Li acabes de dir a la mossa que te la vols emportar a l'era per muntar-le. Què dices? Demana-li perdó si no vols que et lesioni l'altra cama. Nois, voleu deixar de fer el ruc? Mister, ha sigut la queca que no pot dormir. I clar, què compten les ovelles quan no poden dormir? Puyols! Va, no us despisteu. Us vull concentrats. Penseu que el partit de Lió no serà gens fàcil. Mister, quin creus dels dos que està més marejat, l'Iniesta o l'Okeite? Marejat? Home, l'Iniesta no. L'Okeite, mister, l'Okeite. Ja ho veig. El que passa que com que és negre no se li nota. I l'Iniesta, com que és com un got de llet, sempre sembla que estigui a punt de marejar-se. Ja ho he entès, Carles, ja ho he entès. I ara prou! Prou de conyes, home! Estem anant cap a Lió. Sabeu qui va néixer a Lió? Ho sabeu? Algú que segurament heu llegit moltes vegades. Què, Gigi? L'Antoine de Saint-Exupéry. L'Antoine de Saint-Exupéry. Molt bé, Keita. L'autor del Petit Príncep. Va, si m'espavilo encara us el podré llegir sencer. Quan jo tenia 6 anys...